Banyoles i Porqueres acolliran aquest proper diumenge 7 d'abril la 29a mitja marató del Pla de l'Estany, que com ja és habitual s'acompanyarà de la 14a edició de la Volta Popular a l'Estany de Banyoles, totes dues organitzades pel Club Natació Banyoles. La matinal fregarà el rècord de participants, consolidant així la recuperació i la tendència a l'alça en el nombre de corredors que ha experimentat des que l'organització va apostar per un canvi de format. Inicialment s'havia establert un topall de 500 participants, però el fet d'haver assolit aquesta xifra un mes abans de la disputa de la prova va fer que els organitzadors ampliessin l'oferta i finalment es fregaran els 620 atletes a la mitja marató. Si afegim les 300 persones que s'esperen a la Volta Popular a l'Estany, l'esdeveniment fregarà el miler d'esportistes. A l'acte de presentació d'aquest dimarts, tant el president del Club Natació Banyoles, Jordi Casanova, com el regidor d'Esports de Banyoles, Jordi Congost, feien èmfasi en la capacitat de reinvenció de la prova com un aspecte clau per revitalitzar les inscripcions. És a dir, nosaltres l'aposta que vam fer després de la 25a edició, que semblava que el model estava com una mica esgotat perquè s'havia ajuntat amb tot això, s'havia ajuntat una mica amb la baixada ja que havien tingut totes les proves i més una nostra particular, després de 25 anys va haver una aposta molt important en un nou format d'organització, en un nou format de promoció de la prova, i és veritat que ja va donar el seu fruit, és a dir, vam recuperar abans nosaltres que altres mitges maratons les inscripcions. Aquest any tornem a estar, hem tancat inscripcions, havíem plantejat tancar amb 500 inscripcions, ho vam assolir més d'un mes abans. Jo crec que heu estat capaços doncs, de donar-li una volta amb aquesta prova i la participació, que no és rècord històric, però que s'hi acosta molt. Jo crec que amb la introducció doncs, de la volta i de la pròpia mitja marató fa una participació realment molt important i que pràcticament no havíem tingut mai a la ciutat en aquestes 28 edicions. Entre els participants hi haurà l'atleta de Sant Joan de les Abadeses, Marc Guàrdia, que l'any passat va acabar segon i que, de fet, ha fet podi en totes les seves participacions sense arribar a guanyar mai la prova banyolina. Bueno, de fet, la primera vegada que vaig venir a la mitja de Banyoles va ser el 2021, just l'any de la pandèmia, i des de llavors he vingut cada any. Cada any que he vingut he tingut la sort de poder estar entre els tres primers, però no he tingut la sort de poder guanyar. Sí que és veritat que cada any he pogut millorar el meu temps. És un circuit ràpid, és un circuit on l'entorn acompanya, i l'ambient que hi ha a Banyoles fa que sigui una prova que ja en el meu calendari esportiu sigui pràcticament fixa. Pel que fa a la mitja marató, manté el circuit homologat per la Federació Catalana d'Atletisme, que es va estrenar el 2019. Contempla que els participants facin dues voltes a l'Estany, una en cada sentit, passant per Porqueres i pel centre de Banyoles. D'aquesta manera combinen un recorregut planer i ràpid amb només 60 metres de desnivell, l'atractiu de l'espai natural de l'Estany amb el caliu del públic en els trams més urbans. Per ajudar els participants a fer les seves marques, es disposarà novament de quatre llebres que marcaran diferents ritmes. Tots aquells que completin els 21,097 quilòmetres de la prova rebran una medalla commemorativa. La Volta a l'Estany repetirà el circuit de 6,9 quilòmetres amb sortida des del Passeig Gaudí a 2:15 del matí.